lesions? Bueno, en aquest cas no és degut a una lesió que vagi arrossegant la nena, sinó que va ser un cop molt fort que es va donar ja fa una setmana i mitja, dues setmanes, i que com no ha parat, ha estat controlant les càrregues, però no ha parat, doncs de tant a tant doncs té sensacions, o si nota un altre cop en la mateixa zona, doncs preferim parar-la i aturar-la, perdó, bueno, i tenir-la en condicions pels partits. Bueno, hem de veure l'evolució de la Montse. Si la Montse està bé, arribarem amb les 10 jugadores que hem estat aquest últim partit contra Barça, que seria almenys l'ideal, perquè encara no es podran reincorporar ni Camp ni Sara. Bueno, nervis segur, perquè és el que diem, són molt joves la majoria, no? I aleshores, bueno, pues segurament ens passarà una mica factura al principi, sobretot del partit. Però bé, però és a casa nostra, ens fa molta il·lusió, només pensar en la grada plena de la nostra gent, ja, bueno, això ja és una il·lusió tremenda. Hem d'anar per totes, perquè a part bueno, és fluix en el, si et compares amb la resta, perquè som de Lliga 1, no? Però és un club que està a dalt, no? Per tant, és un club que pot estar. És a dir, hi ha una diferència, evidentment, de pressupost, que li permeten pues, tenir un altre tipus de jugadores, no? Però dintre d'aquest roster pues, tenim jugadores com Blanca, que Blanca García, com Mireia Vila, com Queralt Coy, és a dir, jugadores que inclús dos d'elles han estat a Lliga 1, per tant, jo les he entrenat, a la Mireia la conec perfectament, sé lo intel·ligent que és, lo bona llançadora de tres que és. És un grup maco, per un bon equip, amb molt bon ritme. Tenen jugadores com Nairín de la Torre també, com Laia Flores, és a dir, un bon grup, Lucía Méndez, és a dir, bueno, de fet aquest equip en pretemporada evidentment, però va guanyar de 30 a Lima, no? I nosaltres, envers elles, encara estàvem en les primeres setmanes, però ens va costar trencar el partit. Per tant, molt respecte per elles, perquè jo crec que és un molt bon equip. El primer és tenir en compte el que anem dient durant tota la pretemporada, no? Que hem de donar temps al grup per anar creixent. Estem contents, malgrat la derrota a Sant Feliu contra Barça, perquè el grup va respondre, no va perdre la cara al partit quan estàvem 14 a baix. És a dir, volem bueno, que aquesta sigui la nostra identitat a pista. No? Jo crec que això és el primer. Aleshores, no refiar-se de res, és a dir, saber que tenim una oportunitat molt bona de donar una bona imatge a la nostra gent, que és el més important. Si això dona per guanyar un títol aquí a casa, doncs evidentment molt satisfets. Si això ens dona per fer créixer l'equip, doncs jo crec que és el primer objectiu de l'equip.